Gran esforç del juvenil de l'Adam, que ha caigut al camp del Barça en un partit igualat, on els cervesers han tingut estones de domini i han aconseguit disputar-li la pilota als blaugranes per acabar perdent per un resultat massa ampli. El conjunt de l'Estrella ha pagat cara una desconnexió en els instants inicials que ha permès a Diego López avançar els locals als 16 segons, finalitzant una centrada de Zaka al primer pal. El Barça ha llegit els dubtes inicials dels visitants i Àlex salvava a la línia de gol la rematada d'Igor tot just al minut 2. Els cervesers han començat a entrar al partit amb possessions més llargues i han tingut una ocasió clara a les botes de Martí Riera al minut 15, que Arnau Tenas ha hagut de refusar sota pals. A continuació, Àlex tornava a estar atent en la sortida i en la reducció per evitar el gol de Diego. Els culers han fet mal amb canvis d'orientació com el d'Igor per a la incorporació de Valde, que ha acabat la jugada amb un xut creuat que no ha entrat per molt poc. El conjunt dirigit per Luis García ha jugat amb la valentia que l'ha caracteritzat tota la temporada i ha seguit generant perill amb les arribades d'Avilés i les conduccions d'un ben tornat Martí Riera, que reapareixia avui després de perdre's les últimes 7 jornades per lesió. Antonio Jesús tindria l'última oportunitat d'un Barça que no tenia el domini, però que arribava amb situacions clares. L'Adam ha sortit amb la mateixa empenta a la represa, però la primera ocasió ha estat dels locals, amb una passada de Solde per Diego, que Àlex ha aturat en l'1 contra 1. I al 55 han empatat els cervesers amb un golaç de Jordi Avilés, que s'ha tret un xut potent des de la frontal, que s'ha anat obrint i ha entrat ajustat al pal. 9è gol de la temporada ja pel migcampista, que servia per empatar el maig. L'alegria ha durat ben poc per l'Adam, que rebia el segon gol només 3 minuts després. Centrada de Rosanas des de la dreta, que deixa passar Diego López i remata Antonio Jesús al segon pal per tornar a avançar els homes de Frank Artiga. Tot i el gol encaixat, els visitants han viscut els seus millors minuts a continuació, dominant la pilota a camp contrari i gaudint d'ocasions de gol per restablir les taules al marcador. Liderats per Jordi Avilés en fase de finalització, els de Luis García han comptat amb minuts de superioritat que no han pogut transformar en l'empat i que haurien canviat de ben segur el signe del partit. Àlex ha estat molt encertat per negar-li el gol a Diego, que ha rebut dins l'àrea una passada de Zaka. El perill rondava les dues àrees i els blaugranes s'han endut el maig, marcant el tercer al 71. Nova centrada de Rosanas, que la posa perfecta perquè Antonio Jesús remati de cap al segon pal, lliure de marca i ensorri les esperances dels visitants de puntuar. A les acaballes engreixarien el marcador els locals mitjançant un altre cop Diego López, que ha aprofitat una recuperació en fase de sortida dels vermells per enfilar cap a porteria y tancar el marcador. Tremendamente orgulloso de los jugadores. Creo que el resultado para nada refleja lo que ha pasado en el campo. Hemos sido el equipo que queríamos ser, un equipo valiente, que viniera aquí no a cerrarse atrás, sino a seguir con nuestra forma de entender el fútbol y la forma de que ellos lo desarrollan, que es extraordinaria. Creo que nos ha penalizado bastante, sobre todo el primer gol, ese inicio malo de 15 segundos que nos han hecho ese gol, incluso nos han generado una situación o dos más en esos primeros 2 minutos. A partir de ahí creo que el equipo ha crecido muchísimo, nos hemos encontrado bien con balón, hemos tenido situaciones en el primer tiempo que nos ha faltado esa última toma de decisión para hacerles daño, pero las situaciones estaban generadas y bueno, pues todo lo que habíamos trabajado se ha dado y sobre todo, y lo más importante, como digo siempre, los protagonistas lo han desarrollado, que sin ellos nada de esto sería posible. A partir de ahí, el segundo tiempo, creo que hemos estado muy bien, creo que hemos pasado 25-20 minutos con un dominio del partido con el balón y cuando perdíamos recuperábamos muy rápido y volvíamos a atacar, hemos conseguido el empate. A partir de ahí el 2-1 que nos ha hecho daño cuando mejor estábamos y después el 3-1 en un centro lateral que bueno, evidentemente ellos tienen muchísima calidad, un gran centro, un centro al hombre libre, creo que estaba bastante bien defendido porque Cuadras prioriza cerrar dentro con el jugador que llegaba de segunda línea y bueno, pues es talento del rival. A partir de ahí, pues bueno, creo que queda seguir en la misma idea, con las mismas ganas de competir, porque hemos competido ante un gran equipo, con grandísimos jugadores internacionales, gran parte de ellos, y como digo siempre, tremendamente orgulloso de mis jugadores y muy contento.
Bé, la valoració, pel que no hagi vist el partit i vegi el resultat 4-1, potser pensa que ha sigut un partit senzill, un partit fàcil on ens hem imposat, i és tot el contrari, no? Un partit on la dama ens ha complicat moltíssim, amb pilota i sense pilota, i bé, jo crec que la qualitat dels nostres jugadors en les àrees ha definit un partit on ha estat una igualtat màxima, on jo crec que la dama ha fet un molt bon partit, on ens han plantejat d'inici la situació amb Martí de fals 9 una complicació, perquè al final esperes alguna cosa, però difícilment entrenable, i bé, ho han solucionat, hem reaccionat, i content també perquè després de l'1-1 l'equip ha reaccionat ràpid i hem encarrilat un partit on realment era molt difícil. La veritat és que hem començat amb aquest gol que sí que ens ha anat condicionant al llarg del partit, al segon 20, però l'equip, sobretot després del gol i al llarg de la primera, però sobretot a la segona meitat sí que ha sapigut competir. Hem jugat el que nosaltres volíem, que era tenir la pilota contra un dels equips de la Lliga que més la té, i li hem competit la pilota. En molta estona del joc hem dominat nosaltres, i la veritat és que és el que volíem. També hem tingut alguna ocasió per poder ficar algun gol, però no ha estat així, i ells sí que a base de centros i de canvis d'orientació ens han desgastat defensivament, i el camp també se'ns ha fet una mica gran, però molt content del rendiment de l'equip perquè hem jugat el que nosaltres volíem. La dama ha competit amb orgull al camp més difícil de la categoria i a punt ha estat d'endur-se un resultat positiu, però els culers han estat més eficaços. La setmana que ve, els de Luis García tenen un altre compromís de nivell amb la visita del Zaragoza.